El meu nom és Daniel Mata, soc especialista en anatomia patològica dins d'aquí de l'Hospital de Tortosa, del Verge de la Cinta. La nostra finalitat fonamental és analitzar totes les mostres que ens arriben de quiròfan. Som un actor potser no molt conegut, bastant desconegut pel gran públic dins del que és el tractament i el diagnòstic del càncer. Doncs el que analitzem fonamentalment és el veure si una mostra és benigna o és maligna, és a dir, si n'hi ha càncer o no n'hi ha. Amb el microscopi òptic el que fem és mirar cèl·lules i nosaltres el que hem de veure és si aquestes cèl·lules són benignes o són malignes. De tumors malignes, n'hi ha de molts tipus i nosaltres hem de dir quin tipus és el tumor davant el qual estem. La investigació en càncer de mama és fonamental. D'anys la cosa, o sigui, el procés diagnòstic es va complicant, es va fent més complexa, sempre amb la finalitat, com he dit abans, d'assolir aquest concepte de medicina personalitzada, és a dir, fer un tractament a la mida de la tumoració que té cada dona. Tots som EMA i entre tots ho farem possible.